vivia al carrer Jodis, era molt feliç You amb won't els admit zero. you love me, Tenia and concerts, so how am I ever anàvem a la vinya. to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me, perhaps, perhaps, perhaps. La desagradable, la Perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me, perhaps, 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 el que fos. perhaps, Vostès els vull igual, perhaps, però uns el tracten amb més carinyo i són bones persones i els altres. Cadascú té la seva part bona, perhaps. és veritat. Dic el que penso, És bo i no m'ha servit de res. Ja està. Això t'ho diu tot. L'únic que tinc és el carinyo dels meus fills. Hi ha persones que em van molt bé, que no em surt res, però notes que tenen un efecte per la gent gran. Vaig pel carrer i penso que tothom és dolent i no. Em cauen 5 cèntims i s'ajuden per recollir-los i dar-me'ls. Molt, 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 molt. Em va costar estimar-lo. Jo em sembla que no estava enamorada d'ell, però tenia locura perquè es portava... Tenia detalls tan macos que jo veia que era bona persona, però tenia un caràcter molt adust, era molt sèrio, no et sabia dir que li agradaves, no et sabia dir, però et feia un present i era galant dins de la seva senzillesa de vida que havia dut. Tenia molt interès per dar-nos una bona vida i quan ens la va poder dar, doncs, ho va trobar tan natural que va anar part d'aquesta vida de les mans. Va fer cèntims, però em va anar perdent. No perquè no ho volgués. El matrimoni té moltes coses i entre elles hi ha lluita, alegries, llàgrimes, contratemps, lluita per pujar els fillets i quan vam poder usar-ho, doncs ja vam ser molt grans i ja vam anar fins a mecànics de les idees. És així. Que s'ho faci amb honradès, que no faci mal ni perjudicar a ningú, seria ja molt nets pel poble, ja. Però com que no en tenen mai prou, tants com no vinguin ens fotran. Això sí que ho pots escriure. Tinc els records de la meva infància
i intervenen molt els meus avis. Vivíem junts amb els iaios i el tiet Joan, l'oncle Quico, tots com un engranatge dels vivíem en aquella casa. A part dels altres, que jugàvem molt bé amb el meu cosí i que fins que es van separar els meus pares, vam viure junts a aquella casa, que ens empaitàvem, que jugàvem a nord-americans, que s'amagàvem darrere d'un jardinet que hi havia, 4 plantetes, que eren molt petits. Els records més d'allò, et diré una cosa que és una anècdota. Jo era molt moguda i un dia vaig fer una colla per saltar corda. Com que la vaig iniciar jo, els dava ordres. I van treure de la colla i em vaig quedar sola. Això sí que t'ho dic. Vaig dir, mira el que és ser mandón. Però em feia molta por. Era molt autoritari per mi. Si quan ell plegava de Barberet, em trobava pel carrer carretejant i jugant allà al fang, perquè passaven els carros i quedaven a les ovelles, saps? No volia que fes enfadar la iaia. I volia que fos estudiosa. Un dia em vaig presentar a casa amb més llavis dels que m'havia anat. I no em va dir res. Va anar al col·legi i va voler parlar amb la mestra, que es pensava que els havia agafat de col·legi. I jo els hi vaig dir la veritat. Dic, he fet un canvi, jo li he dat un cartipàs. I ella, una nena que es deia Camps. Me'n recordaré tota la vida. I em va avergonyir. Diu, això d'on ho has tret? Dic, de la Camps, tan tranquil·la. Diu, però no ho has agafat tu? Diu, no. Dic, no. Jo li he dat un cartipàs i hem fet canvis. Gitana era. Sempre em presentava, ja no em feien cas. El meu pare, verdader, no em va reconèixer com la seva filla. Només estimava el nen, amb el meu germà. I a mi, un dia em vaig despertar a la nit plorant que tenia mal de queixal, i va fotre una hòstia a cada cantó de cara a la matinada perquè plorava de mal de queixal. I quan no menjava el caldo, que la iaia feia molt caldo, m'agafava així. Això sí que era maltractat. I m'amorrava el plat. Se posava la pasta i tot el nas a dintre. Això no ho he dit mai. I he passat una infància que Déu-n'hi-do. Després, quan vam anar a viure en un piset, la iaia, com que no estava, em va dar una de cops de puny a la cara i al nas, al iaio, al Jaume, perquè jo vaig xerrar-li a la iaia la que ella sabia que s'entenien de la fàbrica. Un turment. Perquè ara jo ja feia temps que em sentia com postergada. Encara no sabia que tenia lius. No venia a dinar, no venia a sopar, havia d'anar amb el bàsquet, es va fer del bàsquet, es va allunyar de mi. Sanguejant. I és com tens una troca de fil i s'esbolla i no trobes la punta per poder-ho embolicar bé. Està tot fet un niu d'aranyes. Això sí que ho veig. Clar. Només o hi haurà aiguats molt seguits, hi haurà molts incendis. La terra s'ha fet vella, això t'ho dic jo. Està resquebrajada interiorment, a no sé quants metres, i això ho van dir per la tele també. Unes bretxes hi ha així. Serà un fill de món, poder no serà de cop, però es anirà desfent tot.
Les famílies estan desfetes. Sembla els últims dies de Roma, de Pompeia, que la gent està degradada i foten al mig del carrer i beuen i es droguen i no hi ha pares que maten a fills quan s'havia vist això. Fills que maten els pares, parelles que són 4 parelles i es posen al mateix llit tots. Coses. No. Si l'ajudes i mulles una mica els dits, pots tacar-te'ls una mica o amb bord o amb merda. No crec amb la sort. Ara, amb el destino sí. Les coses estan escrites. Tu tens la prova. Si saps pensar, això que no era de llegir ni escriure. Si saps pensar, seràs tu, la millor amiga. Me'n recordo que quan hi havia entrat, que vivíem a Cala Iaia, que encara tu vas dir això. Doncs jo em quedava que ja la tieta Conxita vivia amb el nen i es va quedar amb el Josep i tot això, i jo em vaig quedar soleta a Cala Iaia, al costat de Doña Carmen, allà on vivia. I una bomba, perquè no teníem aigua corrent, va fer malbé al costat de la Torre Sant Pere, te'n recordes, oi? La torre que teníem al costat, que hi havia la senyora Anita. Bueno, ens repartia l'aigua. Vam fer malbé les bombes a la punta aquella que anaves a la font. I jo m'enduia les galletes d'aigua i l'ella deia, no m'agrada que vagi, per això tinc l'esqueta així també, que vagis a buscar, que vagis a rentar el comú, que hi havia 2 safarijos, d'això sí, que te'n recordes, oi? Allà a la font. Les 2 galletes es para una camioneta de Guàrdia Civil. I jo vaig seguir caminant com si no sortís de casa. Mentre baixaven, jo em vaig escórrer. I vaig estar allà, jo, hores, per si... Era quan feien registres, jo que van saber que tenia un germà a França. Jo ho vaig calcular tot això. I llavors vaig tardar 3 o 4 hores. Mercè. Ai, nena. I ja sabia que tenia un germà a França i tot això. A fora. Diu, t'has escapat d'una i bona. Jo dic, per què? Diu, no tinguis por, filla. Diu, sempre que passi una cosa així, et pregunten coses, no saps res. Però jo, per si acaso, vaig tenir la meva picardia. No, enveja no n'he sentit, no mai. Gelo sí. No, enveja no. Jo veia coses que eren precioses, sempre hi ha hagut. M'emparava molt pels aparadors i deia, a la vida llegia una quantitat i pensava, que barato que és això, quan tingui cèntims, a la millor m'ho compro. Saps? Però no amb afany de, ai, la codícia. Ara m'ha quedat una codícia de por que el que ha costat tant aconseguir tants anys i hem anat progressant, de perdre-ho. Però com que jo no tenia mai res, era feliç. M'entens? I això sí, no era ningú. Si em passava alguna cosa o alguna cosa, ho deia, no tenia maldat. I ella em deia, no parlis de la teva persona. Si has de dir alguna cosa, digue-m'ho a mi. Jo deia, però si no tinc secrets. A l'era, primer a l'era i després al casino. I a l'estiu anàvem allà a la via, hi havia unes terrassetes, al Tiburón, hi havia unes terrassetes a la sorra. I allò era un club. Havies de pagar una horxateta o una menta
filtrada, que daven a la menta, feien no sé què, que dava l'aigua o la graciosa verda. Jo deia, no en sé gaire, no en sé gaire. I em posava darrere de tot. Si anàvem al casino, tenia butaques, i posava amb les velles, i la barbeta es posava davant, perquè tenia que ser com les cols. I això ho trobava humillant. Jo amb les velles. I em venien a buscar des de davant, i feien així. I deia, no en sé gaire. I coses així. I trobàvem amb un ballador que insistia, i trobar-me'l a la porta, i sortir amb el grupet, si anàvem 2 o 3 amigues, sempre les mares, una mare o altra venia. I jo l'aspirava, mai es va voler propassar de mi, t'ho juro, fill. Per mi la felicitat és que m'estimessin molt. Tenia fam de ser estimada, perquè ja d'infància no m'hi vaig sentir, només pels iaios. La iaia em devia voler, però com que li passaven tantes coses, vaig quedar una mica ressegada. Que el sexe, jo opino que si 2 persones s'estimen és una cosa molt maca. És una manera de demostrar-se. Si s'estimen, hi ha correspondència amb carinyo i amb tot. I si no s'estimen, és fastigós. Jo sóc et diga, fill meu, que en vida està bé, perquè sempre hi ha persones que serveixen per governar. Si se governa amb justícia, tenen també un bon estar, molts maldecaps, però que pensin el que governen. Amb la cara, si tenia cara de bona persona, i si tenia algun defectet i m'agradava, saps allò que dius, et cau bé? Aquell defecte per mi era una gràcia. L'estatura sí que m'agradaven alts. I que em respectessin, això sí. Quan veia un moviment que era vulgar, fins amb el vestir, per això no vaig tardar molt a estimar el papa, no em vaig enamorar del papa, perquè el papa era bastant vulgaret. Però el vaig veure tan insistent i vaig veure que ell estava enamorat de Rita. I bueno, doncs ja està. Actualment cap. Menjo perquè necessito tenir forces, que és el que li demano a Déu. Ai, Déu meu, ajuda'm que pugui ajudar els meus fills. Aquest és un plat que si em trobés bé no me l'hauria de demanar, perquè tindria més força. Que em doni forces i que hi ha un algo que a vegades, si no tingués un pensament fort, no em podria moure. El que és no ho sé. Si és la voluntat o és... Déu és una cosa que saps que hi ha alguna cosa. Com és Déu? Doncs l'has de sentir tu dins teu de dir, ajuda'm. I no sé qui m'encomano. Demano a una força divina que m'ajudi, que em tregui dels perills a les persones que em rodegen, els meus fills, cada dia, els meus nets, les meves joves, i aquí entra tothom. A l'església, simplement per predicar una cosa tan maca que seria, si no l'embrutessin, perquè tots volen, les herències volen les mentides i es posen hasta en política, si fos neta, allà no et poden ensenyar res dolent,
Però quan els capellans són els que et poden primer, doncs res. No crec que amb la Iglesia. Un salvavides i situacions. Però si tens alguna curable, no t'ho curaràs. Però t'ho curaràs bé, no si no en tens, que no et pots medicar o aliviar. És així. Si en tens bastants o saps repartir-los, jo per mi no gasto. Sí, les magdalenes, mira. He tingut bones amigues. Sí, però ja no, han perdut el contacte. Hi havia la Palmira, la dona de la Maruja, la Lolita Martínez, que era bona persona. A les meves ties les he estimat molt. A la meva cunyada Conxita era com una germana per mi. El meu germà era raro. Però l'estimava, era el meu germà. Doncs mira, és com si obrissis un llibre i queda tot. Quan estàs bé, no te n'enteres, perquè és tan fàcil tot. Te n'enteres quan estàs malament, anterior, i el passat si es derrumba aquell benestar que tenies. La vida són trompades, alegries, mocs, llàgrimes i necessitats. Això és la vida. L'amor em fa molt respecte. Amor o la mort. La mort. Hi ha moments que la desitjo perquè em liberi de moltes coses que tinc dintre meu, que no m'aguanto, que no puc caminar, que no em puc calçar. Però d'aquí un rato, com que em moc fent feina, ja m'aliviaré. I arrastrant com puc, em prenc la llet primer que res. I la magdalena. I, en vez de prendre-me'n dos, com és una cosa que és una mica dolça al dematí, dic, com que hi vaig sopar poc, me'n prenc una igual. Cada dia me'n prenc una de magdalena, amb la llet. I ho vaig trampejant. Faig una molla, un glopet de llet en cafè, i em vaig espavilant. I llavors quan són, perquè em diuen les 6, a les 5, a vegades a les 7, avui a les 7, a vegades a les 8 i corro, perquè el boig de la piscina. Però vaig mirant de nivel·lar-me jo mateixa i de prescindir el mínim dels que puc. I que quan vaig a baix, que no hi ha ningú que m'hagi deixat la llet o res, em carrego de pitos. Aquest és el de la... Si han de venir, que no em pugui moure. Però no sempre serveix aquest. Aquells vaig avisar un dia. Aquesta veïna, que em pregunten sempre, i el Jordi d'aquí. I li vaig dir, tinc un pito molt potent. Com que els meus fills no sé els horaris, em puc trobar un moment que estic tot acompanyat a baix, sempre duc un pito. Si sé que no puc. Per això jo baixar baix no goso, perquè, escolta, ja ho saps. Que m'esforço molt. Una persona que va amb el coll tort quedats de morros a terra, doncs, em fixo molt i m'entendreix qualsevol cosa. I estimo la vida, voldria viure. Que Déu et donés forces mentre se'n pugui valdre. Això quan ho vegis, te'n recordaràs.